president de la Generalitat, consellera d'Educació i Formació Professional, subdelegat del Govern a Girona, delegat de la Generalitat a Girona, president de la Diputació, president del Consell Comarcal, alcalde d'Olot, alcaldes i alcaldesses de la comarca, autoritats, amics i amigues, gràcies per ser aquí, a l'acte d'inauguració de la seu de Noima, l'Escola de Noves Oportunitats de la Garrotxa. Avui representa per nosaltres una fita molt important. Encetem una etapa que ens agradaria que s'anés significant al voltant de 3 conceptes: sentit, comunitat i oportunitat. Sentit. Noima, amb el nom amb el que vam batejar l'escola, vol dir sentit en grec. Aquest projecte pren sentit des de 2018, quan, en el marc del Social Lab, els diversos agents del territori que hi van participar vam identificar junts una necessitat. Vam acordar que calia generar oportunitats per nois i noies de la Garrotxa que, per diverses circumstàncies, viuen allunyats del sistema educatiu i laboral. Aquest fet els posa en situació de vulnerabilitat social. Es va identificar que el model d'Escola de Noves Oportunitats, que ha demostrat èxit en altres indrets, possibilita que els joves construeixin el seu futur personal, educatiu i laboral. I així, el 2022 neix Noima, impulsada per l'Ajuntament d'Olot i la Fageda Fundació, com a resposta a un repte de comarca identificat col·lectivament i amb el compromís des de l'inici de la Fundació Llobet i Nicolau. Noima és el mitjà que ha de permetre als joves desenvolupar tot el seu potencial, créixer, aprendre i construir-se un futur. Volem donar oportunitats reals de formació, d'ocupació i acompanyament adaptat a les seves necessitats, per tal que acabin trobant el seu lloc, a través d'itineraris que es dibuixen per a cadascun d'ells. Comunitat. El nostre territori, petit però tossut, s'ha definit pel treball en xarxa i pensem que això és el que possibilita que neixin projectes extraordinaris en benefici de tota la comunitat. Aquesta escola està concebuda com un recurs de la xarxa educativa de la comarca, que se suma als itineraris formatius ja existents. Treballem des d'un model radial i volem que sigui un recurs més, que creant totes les sinergies possibles enforteixi i complementi aquesta xarxa. És un projecte viu que caldrà continuar definint i ajustant a les necessitats canviants de la nostra comarca. Noima és un projecte de totes i tots. Naixem del treball comú, identificant un repte social pendent de resoldre. Arribar aquí avui no hagués estat possible sense la suma de moltes persones i institucions. Començant per aquest edifici, cedit per l'Ajuntament d'Olot i en el que la Fundació Llobet i Nicolau ha aportat el finançament necessari per efectuar totes les obres de rehabilitació. Un record especial per la qui va ser presidenta de la Fundació, Marta Ferrés, pel seu esperit crític que ens va ajudar a avançar. Sense aquest acompanyament, avui no seríem aquí. Gràcies a l'Ajuntament d'Olot, a la Fundació La Caixa i a la Diputació de Girona per entendre el projecte i atorgar-nos la seva confiança. Gràcies també a les nombroses empreses, organitzacions, entitats i persones que ens han cedit el mobiliari, l'equipament, els llibres i el finançament tan necessaris pel funcionament de l'escola. Gràcies als grans equips humans de professionals del Consorci d'Acció Social, de l'àrea d'educació, l'EAP, els instituts, Dinàmic i en especial al grup impulsor. Un esment molt especial a l'equip de Noima, l'equip de docents, l'Àngel Serrat i l'Anna Monells, que us heu deixat la pell per fer-ho possible. També els professionals que han fet possible aquesta rehabilitació i els veïns Càritas per la paciència. L'equip de voluntaris i voluntàries que comparteixen coneixement i temps amb els joves. La vintena d'empreses de la comarca que han acollit alumnes en pràctiques o que han impartit formació, que confiem que vagin ampliant-se. El llindar per ser far en aquest camí que comencem. A la Carme Jordà i en Cristóbal Colón per la vostra incondicionalitat i per dipositar en nosaltres els intangibles que sempre multipliquen i els professionals de la Fageda que sempre hi són. Els patrons i patrones de Noima, de la Fageda i de la Fundació Llobet i Nicolau, que amb la seva generositat ens acompanyen en els reptes que encara ens queden per abordar. I sobretot, gràcies a tots els joves. Ens ensenyeu cada dia
Com fer que Noima prengui el sentit que necessiteu. Els resultats dels 2 primers anys de funcionament en espais cedits per l'Ajuntament ens encoratgen a seguir la línia encetada. Fins ara han passat per l'escola més de 240 joves, 146 d'ells el recurs 23-24. Cadascú d'ells ha fet el seu itinerari. 33 s'han incorporat al món laboral, 30 tornen al sistema educatiu i 45 continuen la seva formació amb nosaltres a Noima. A partir d'aquest curs, Noima fa un salt qualitatiu gràcies a aquest edifici, l'antic convent de la Providència. S'ha concebut per ser un espai obert a la comunitat, digne i que afavoreixi l'aprenentatge. Tenim per endavant el repte de posar aquest equipament a disposició d'altres entitats de la comarca. Oportunitat. No vull acabar aquestes paraules sense aprofitar la destacada presència institucional que avui tenim aquí i per traslladar una petició. Per tal que els joves de la Garrotxa tinguin una oportunitat real i que tots com a territori en sortim reforçats, hem de convertir els reptes en oportunitats. Són reptes farcits d'il·lusió, d'esforç, de perseverança, però que no podem abordar sols. President Illa, consellera Niubó, d'entre els reptes del sistema educatiu català hi ha pendent el reconeixement de les escoles de noves oportunitats per part de l'administració. Aquests centres, sense estar dins del sistema, ofereixen una oportunitat real per a aquests nois i noies, contribuint a la cohesió social. La sostenibilitat futura passa per poder tenir un reconeixement normatiu i un finançament estable. I en el cas particular de Noima, destacar que territoris petits com el nostre necessiten projectes singulars, flexibles i adaptatius i que per això cal buscar sistemes de col·laboració innovadors entre el govern de la Generalitat, principalment amb ocupació, drets socials, inclusió i educació i formació professional, i el món local. Confiem poder emprendre aquest repte conjuntament. Ja per acabar, volia destacar la presència d'aquesta olivera centenària que ens acompanya aquí al nostre pati. L'olivera com a símbol de pau, de resistència, però també de renovació i de perdurabilitat. Gràcies a tots els que ja heu set i sereu i per contribuir a una Garrotxa cohesionada i amb oportunitats.